bird on a tree. I'm just sitting here. Bona tarda a tothom. Dins de la 26a Fira de l'Oli 5a de la Garrofa anem a procedir a l'entrega de premis del 37è concurs dels olis Verge Extra. Com cada any, la categoria dels olis presentada ha estat excel·lent. Només cal recordar que, per exemple, el guanyador de l'any passat va obtindre la medalla d'or al concurs internacional d'Olive Japan. Enguany hem rebut un total de 47 mostres que hem distribuït en 5 categories, concretament en olis Verge Extra dins de la DOP Baix Ebre, Montsià, Terra Alta, olis Verge Extra fora de les DOPs però de la zona Baix Ebre, Montsià i Terra Alta, olis Verge Extra ecològics, olis Verge Extra fora de les Terres de l'Ebre i, per últim, olis procedents de productors particulars. Se va fer una primera criba aquí a les instal·lacions de l'AMD de Jesús i es van deixar 3 olis seleccionats per cada categoria, a excepció de la categoria de Verges Extra fora de les Terres de l'Ebre, que només en vam deixar 2. I aquests olis posteriorment van ser traslladats al panell de tas d'olis verges del Departament d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya per a que procedís a la seva avaluació, a poder donar els guanyadors de cada una de les categories i, per últim, elegir dins de tots els guanyadors un guanyador final de tots els olis. Queden exempts, en aquest cas, de passar pel panell del Departament d'Agricultura les mostres procedents de productors particulars, ja que no són mostres comercials i tampoc se podran enviar posteriorment als diferents concursos internacionals on s'envia el guanyador. I tot seguit ja procedirem a l'entrega de premis corresponent al 37è concurs d'olis Verges Extra de la 26a Fira de l'Oli i 5a de la Garrofa. Moltes gràcies. Bona tarda, anem a donar inici a l'acte on farem públics els guanyadors del 37è concurs Altars dels Olis de les Terres de l'Ebre. Concurs emmarcat dintre la 26a Fira de l'Oli de les Terres de l'Ebre i 5a Fira de la Garrofa. Aquest any el format és virtual i es podrà seguir per la plana web Fira, Oli, Garrofa, Jesús, dintre fires virtuals. Anem a començar. La primera categoria serà el premi al millor oli d'oliva Verge Extra Top de les Terres de l'Ebre. Olis amb denominació d'origen protegida del Baix Ebre, Montsià i la Terra Alta. Premi in memoriam al senyor Joan Rodríguez Andreu. És la categoria A. L'oli classificat en tercer lloc, massís del Port, 1898. Varietat empeltre, agrícola, Sant Josep de Bot. Segon classificat, cota 535. Varietat arbequina, empeltre, de la Fatarella. I primer classificat de la categoria A, identitat, varietat empeltre, d'Horta de Sant Joan. Continuem ara en la categoria B, que és el premi al millor oli d'oliva verge extra de les Terres de l'Ebre sense DOP, categoria B. El tercer classificat és Celet Cast, varietat arbequina, cooperativa Sol d'Ebre, Tortosa. Segon classificat, Hort de l'Ebre, varietat arbequina, Colomer Mulet de Campredó, Tortosa. I primer classificat, Identitat, varietat Picual, Horta de Sant Joan. Bé, continuem. Passem ara a la categoria C, que es tracta del premi al millor oli d'oliva verge extra ecològic.
Tercer classificat, cota 535, varietat arbequina, la fatarella. Segons classificat, d'Algars biocaseres, varietat empeltre, caseres. I primer classificat, Montsagre, varietat picual, a l'Anterres, Eslú, Horta de Sant Joan. Passem ara a la categoria D, premi al millor oli d'oliva verge extra. Segons classificat, de gustos, varietat arbequina, cooperativa La Granadella. Primer classificat, Priordell, varietat Rojal, Margalet de Montsant. Continuem ara amb el premi al millor oli d'oliva verge, productors particulars i de collita pròpia. És la categoria E. Tercer classificat, la mostra presentada per la senyora Eulàlia Moner Algú, varietat arbequí de Jesús. Segon classificat, la mostra presentada per la senyora Teresa Consuelo Brull, varietat morruda i arbequina, del Perelló. I el primer classificat, la mostra presentada per la senyora Montse Sebastià, varietat Panicello de Vítem. I ara, per últim, d'entre els millors olis de les categories, d'entre el millor oli, de la categoria A, B, C i D, s'escollirà el millor oli d'oliva verge extra del concurs. El millor oli verge extra de la 37a edició del concurs Altars dels Olis de les Terres de l'Ebre ha estat per a l'oli Montsagre, varietat picual de Alenterres SLU de Horta de Sant Joan. I un cop fet pronunciat i proclamat el veredicte del jurat, és moment també de poder fer, en primer lloc, els reconeixements i els agraïments. Com no pot ser d'altra manera, la nostra enhorabona des de tota l'organització a l'Anterres pel seu primer premi com a millor oli de la fira en la seva varietat picual. També l'enhorabona a tots els finalistes de les diferents categories i també, com no, l'enhorabona a tots els participants, a les 47 mostres que han participat en aquesta 37a edició per la gran qualitat de tots els olis que, com sempre, no ens cansem de dir-ho, però hi ha que reconèixer el treball que hi ha darrere totes aquestes ampolles, que com podeu veure són un autèntic luxe i detrás d'aquí hi ha moltes i moltes hores de feina. També el nostre agraïment a tots els membres de la comissió que fan possible aquesta fira en aquest format virtual i, com no, també tots els membres del jurat, dels dos jurats, en la primera fase, la primera criba, en el jurat local, en tots els membres que formen part i que enguany també s'han tingut que adaptar a les noves circumstàncies sortint del lloc habitual i fent les mesures que requereix la situació i que per tant també ells va poder dificultar una mica la feina, el nostre agraïment i com no també als membres del panell de TAS que són els que finalment han elaborat aquest veredicte. Res més, moltes gràcies a totes i a tots i esperem l'any que ve poder trobar-nos en les condicions de sempre passejant pels nostres carrers. Bona fira a tothom!